Volván a asisten y nosotras encantados, agradáis de que nos acompañen cada día de lunes y viernes en el magazine así en Telesafor. Recuerden que también pueden acompañarnos a través de la web telesafor.com. Estiguen, aún estiguen en las diferentes horas de emisión, eh, pueden volver, pero streaming en esa web telesafor.com y ahí también pueden recuperar. ¿Que se han perdido algún programa? No hay problema, ahí pueden recuperar. tots els eh, programes que, que desitgen i si tenen ganes de tornar a veure algun, eh, també. Per exemple, el programa d'avui és un d'aquests que podrien tornar a, Bore veure perquè anem a donar molta, molta informació. Una data, 23 d'abril. Eh, el punt, la zona 0, podríem dir, d'esta cita és l'Avinguda de les Esclaves, en Gandia, la Cursa de la Dona, evidentment. L'edició número 14. Eh, anem a donar informació. Ja sabem que la setmana passada haurem d'arrencar cada dilluns. Hi haurà un microespai en finalitzar el programa dedicat a aquesta informació bàsica al voltant de la Cursa de la Dona edició de 2023. Quan acabem el programa, eh, hi haurà un microespai també per a donar alguna de les moltes informacions. Però ara, de forma tranquil·la, anem a parlar. En la segona part del programa parlarem d'aquest motiu solidari que mou també a la Cursa de la Dona. Eh, es una investigación eh, que implica al IVO, eh, que el objetivo resumidamente del titular sería detectar cáncer de mama, metastasis, eh, dones que podrían estar curados. a desarrollar un poco más la segunda parte, pero ahora información pura y dura. Claro, eh, la cita necesita un cartel anunciador y estamos al tres. la segunda autora, ella es ilustradora, Isabel Yuk, Isabel Molbona Mesplada. Hola, buenas tardes. Satisfecha del cartel. Sí. sí. Jo dic, no em dirà que no. Sí, sí, sí. <laughs> Satisfeta. Bé, bueno, jo crec que també molt satisfets en l'organització de la cursa de la dona des del Club d'Atletisme de Saporteica. Eh, ella forma part d'aquest club, és organitzadora, Lídia Barada. Lídia, molt bona vesprada. Bona vesprada. Anem a arrencar i eh, qui té ja que arriba aquest dia també, eh, perquè sap el que suposa, és el president del club Atletisme de Saforteica, Vicent Boscà. Vicent, molt bona vesprada. Hola, bona vesprada, Dani. Edició número 14. Mm, això va, va molt bé, no? una primera valoració del recorregut de la cursa de, de la dona que va més. Jo, com sou més vell, jo, jo sempre poso el mateix record. Any 2008, 375 dones en la placeta de Benipescar i ens hem clavat en un, en un superprojecte, sí. cada vegada més gent, cada vegada més animació, els projectes solidaris i la cursa va fer-se gran i crec que Ui per avui, sense ànim de menospreciar ningú, crec que és l'event esportiu més important de la ciutat, social i deportiu. Mm. Eh, però això és un plaer, tornar a estar en directe entre les dia 23 d'abril per aportar a les cases d'aquelles persones que no puguen, per el motiu que siga, de, de transmetre no? I, de, i de que siguen partíceps d'alguna manera que participen totes les persones, totes les dones que, que, que vulguin lidiar, perquè tenen les portes obertes, a més ho passaran bé, hi haurà bon ambient, hi haurà bon rollo, una causa solidària i la veritat és que és un comboi fantàstic i també pues, poden estar reconegudes en diferents categories. Sí, la veritat és que com moltes voltes comenten, és un comboi, és una festa de l'esport i de la dona, i, i és eh, el complir el nostre objectiu de fomentar l'esport femení uh -huh. eh, com molt bé dies a totes les edats en alguna ocasió hem tingut alguna xiqueta reci nascuda en un sí. meset i en algunes ocasions la dona més major per exemple l'any passat va tindre 89 anys o sigui que la veritat és que sí que és per a, per a, totes les dones, per a qualsevol edat, i com tu molt bé dius, per a participar corrents o caminant, i també per supòs, participar els homes per a animar a aquestes dones a aquest dia, que és, que és molt important. Així és. Eh, Isabel, eh, veiem el, el, el cartell, eh, com l'has treballat, eh, el van donar algunes, eh, algunes directrius des de l'organització, des del club atletisme, o, o vaig dir, Llibertat absoluta. Pues... I si vaig ser de seguida o no? Em van donar llibertat, que això s'ha lo... d'agrair també, sí. perquè em van dir, al teu gust, el que, que vulguis representar i llibertat total. I res, pues, precisament el que parlàveu de les edats un poc, volia eh, fer un homenatge a les xiquetes, a les noves generacions de dones, que també participen en aquest dia també i és com el primer moment abans d'eixir a córrer el, com si fos el mateix dia de la cursa sí. està la mare lligant les sabates i la xiqueta pues, prepara com i l'agarra la mare com animant i dir... <laughs> Anem allà. I, i el, el traç verd que, sí, que pues veiem? Sí, pues el traç verd eh, és la, la samarreta en guanyes verda, que sempre uh -huh. és una cosa que és molt... Eh, o, bueno, o vota la gent, és algo sí. que uh -huh. is de, de xarxes socials i això, la gent demana el color que vol i en guany va el verd, vam estar esperant fins a l'últim moment per a fer la ratlla ahí, com el color de que, que plena Gandia aquest dia uh -huh. i en guany el verd i per això la, aquest ah. color. Eh, bueno, eh, Vicent, és molt de treball el que hi ha darrere, tal vegada eh, no, no som realment conscients del treball que suposa, bueno, Vicent i o Lídia, no? perfectament entre els dos, hi ha molt de treball darrere per a tot ben organitzat, perquè estem parlant de, de, quantes, una mínima de quantitat, participació de quantes persones, més o menys? Sobre 5.000 persones. 8.000 persones. 5.000 persones. Clar, reunir a unes 5.000 persones, això comporta la presència de creu roja, cossos de seguretat, eh, tindre el traçat tot que implica la policia, és a dir, n'hi ha moltes coses. però que eh, això, això ja és pràcticament l'últim mes, l'última setmana. Mm. Però, clar, nosaltres, a través del club, a través de, de Lídia, que és la que pràcticament ho porta tot, tot ella, és que estem tot l'any treballant perquè és que n'hi ha moltíssimes coses. Ara, si vols, profundissem un poc en el tema, però organitzar una cursa de tantes dones implica des de seguros, cartells, samarretes, voluntariat, que el que dius tu, juntar-te amb la policia, juntar és que tot, i després tenim que resar, que no, el que no el, temps, el temps. Que tu imagina que per lo que siga s'ajorna tal, que no, que no hi ha cap pandèmia. Sí, sí, aquí, que no hi pandèmia. aquí, aquí si li porten els ous és a Santa Clara. Sí. Santa Clara. Santa, a, no? va, va. a, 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 tot de, a totes les santes. Santa Bàrbara, Santa Bàrbara bendita és la patrona d'artilleria, però és ou, és ou a Santa Clara. A Santa Clara, no? Sí. Santa Bàrbara que es queda dormir. N'hi ha molta feina darrere, i, però vamos, estem sí. acostumbrats i el que està clar és que estem super satisfets. I ara, sí. Lídia, que t'acaba d'explicar un poc què és el que Satisfet, fem. Satisfet, jo suposo, que en aquesta participació massiva, eh, perquè heu que posar un tope. Sí, sí. Si no, la cosa... Ojalà, ojalà, Fugeria. però sí, sí, la veritat és que normalment el nombre de participants sempre va, va augmentant, eh, mm. esperem que este any també, com, com dia l'altre dia, pues, una edició que esperem que comence i acabe el mateix any, després de, després de la pandèmia, després d'una edició que ha comportat dos anys, i i bueno, la veritat és que sí. les dones tenen moltes ganes, és és com diem una festa i i com sempre agrair a tot el voluntariat que ens ajuda, com comentaves també, a banda de policia, a, a l'administració també, al Servei d'Esports, a, a l'Àrea d'Igualtat, a totes les empreses patrocinadores, als voluntaris també nostres del club i d'altres associacions que estan en nosaltres perquè un esdeveniment d'aquestes característiques amb aquest nombre de participants Eh, no seria possible sense tindre igual, més de 200 persones que estan col·laborant i, i estan ajudant. Exacte, sí, o, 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 sí, va... més, o més, o més. S'ha mal perquè moltes vegades Vicent també sempre em tira flors i sempre diu, no, Lídia, Lídia té darrere, tenim el club un equip molt, molt important que, sí. que sempre tiren mal i per això també som valents per a fer esdeveniments d'aquestes característiques com dia, perquè si no tens un equip darrere que, que tira eh, no, sí, no lo, les coses com eixen. El que ah. està clar és que han fet, han fet a raïs de la cursa de la dona el club s'ha transformat en pràcticament una empresa per a poder gestionar tot això. El L'únic sí. problema és que és una empresa sense ànim de lucre. Exacte, sí. Esteu com a SL -E o, bueno, o SA. Sí. No, <laughs> no la sí. veritat és que dona gust veure, eh, quan estem allà en el directe, sobretot en eh, la rotonda que hi ha eh, només hi de, sí. l'aixida o després de l'arribada, eh, clar, veiem el pas i allí, des d'ahí veiem, bueno, quan acaba tot també, aquestes classes que hi ha de, de Zuma sí. per a menjar el, el cos amb música, eh, tot el dispositiu per el, el, donar aquest suc, sí. la, la, la fruita, és a dir, tota la quantitat de persones que hi ha ahir eh, per que estigui tot molt ben organitzat. Exacte, sí. La veritat és que, com, com deies, és, és molt de treball, és tot un any. Clar, acaba una edició i ja comences a pensar en la següent perquè... Sí. Eh, el club és un club que té experiència en esdeveniments esportius, però sí que és veritat que, que com la cursa no hi ha, no hi ha ah. altre hi ha molta, molta participació, molta feina. Com comentem, sempre no sols és eixir dia, també dos mesos abans tenim els entrenaments gratuïts, que al final, per a aconseguir eixir objectiu, que és fomentar l'esport, no, no val sols un dia eixir i fer esport i ja està. Per sí. això es fan els entrenaments, entrenaments. gratuïts per a que les dones vagin practicant esport i, i el dia de la cursa, pues, bueno, ah. en millor forma, puguem fer-la. de fet, quan acabem aquest programa, encara hem de parlar amb el doctor Joaqu eh, Quino, Quino Gavilà, no? Quino, Joací, Quino. Quino Gavilà, hem de parlar més, però en finalitzar el programa està aquesta segona píldora, microespai, on ens doneu, Lídia, eh, ens donareu eh, la informació dels de, de dels sí. entrenaments, no? Avui toca sí. parlar d'entrenaments de, que... Està, està molt bé també és festa, no? Ese tema. Eh, inscripcions estan obertes encara. Eh, fins, a, obertes. fins a quan, fins a quin moment? Perquè recordem que el 23 d'abril és la, la cursa, però fins a quin moment sí. pot la gent apuntar-se? Estan no obertes ja en la pàgina web i també en els punts físics d'inscripció, sí. que en les nostres xarxes socials estan tots els punts d'inscripció físics. 20. Sí, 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 sí. Molts de punts d'inscripció que al final és una manera de facilitar que les dones també puguen provar-se les samarretes, ah. perquè han canviat le, el tallatge i i bueno, poden provar-se els punts d'inscripció físics i fer les inscripcions fins al dia 10 a 7 euros i a partir del dia 11 fins al mateix dimecres de la cursa ah. seria 10 euros. L última setmana sí que, sí que puja una miqueta el preu així que esperem que les dones tinguin una miqueta de pressa i s'inscriguin i no esperin a, a l'última setmana. Anava a dir, però eh, es nota que som sempre d'última hora? O no? La gent sol apuntar-se en temps? Sí, sol ser. Ho deixen sempre per, a, per a sí. l'últim tram? L'última setmana n'hi ha una ha forta activitzat. pujada. L'últim mes diria sí, jo, quasi, sí, sí, no? Sí, sí. mes. Ah. Eh, bueno, sé que no fa falta, no?, que ho fem nosaltres que animem, però eh, jo suposo que tu allà estaràs en primera fila sí, sí, eh, per supos, a participar, supos. Isabel. Eh, clar, jo suposo que ara, tu evidentment hauràs sentit, són 14 edicions, hauràs sentit, no? Eh, no sé si has participat en altres edicions de la Cursa de la Dona, però de, fent este cartell, supose que serà, serà més conscient del, del que suposa la Cursa de la Dona eh, d'aquesta causa solidària, eh, d'aquesta investigació, sí. en aquest cas, que ara en parlarem, Pero supongo base es un player, ¿no? Y a veces me es que es un placer, ¿no? y ahora es, más que supongo. Es, es un y un repte también, porque es una cosa que veo mucha gente y es importante también decir, transmitir un mensaje, no me ser en un dibujo en el muro, Porque es donde yo manejo más, bueno, pero el cartel al final es el es la imagen de la cursa de, de Guay ah, sí. y pues es un repte, pero pero sí. Mm. Molt... Tú haces eh, eh, ilustración, pero es, ¿es un hobby? Eh, eh, ¿Es algo carácter profesional? ¿Con tu plataforma? Sí, ahora yo... ¿Por qué? mundo sí. bon del dibujo. Yo, yo vine de Bellésar, soy sí. maestra en realidad, pero trabajé también la ilustración, es algo que me encanta y no he dejado más de más y de costar, siempre continúe Y pues en Guaico, en hablar el Día, me van a ofrecer... eh, va ser molt... Va ser... va, posar prou el encàrrec perquè, ostres, és algo... És el primer encàrrec d'aquest tipus? Que, que... Eh, jo crec que sí, a aquest nivell ja tan gran. A més, els altres anys també els cartells, tota la gent que els ha fet, sempre els tinc ahir, me'n recordo sí. de tots ells sí. i sempre han sigut molt, molt especials i molt xulos. I bueno, en guany doncs... Pues, ah, doncs pues ja formes serio. part sí, sí. de la història de la cursa de la dona sí, de, feliz. de Gandia. Sí, sí. Eh, hem de donar pas ja a la segona part, però abans, concurs relat curt que heu, sí. fet, heu fet un afegit Exacte. a aquesta Cursa de la Dona. Sí. Eh, fins al 3 de març, el pròxim divendres, es pot fer la presentació dels grups eh, que voleu implicar a tot l'alumnat de cinquè de primària? Sí. Ah. Eh, la veritat és que ja fa uns anys vam entrar en la Cursa als Col·les. Eh, sempre, sempre ho comentem perquè eh, és molt interessant fer veure a les xiquetes i els xiquets pues, eixes diferències que hi ha en el món esportiu entre els homes i les dones. Ah. Fa uns anys vam entrar en els col·les, vam explicar què era la cursa, per què es feia, quins objectius i després al cap d'un temps també un dels projectes solidaris també va entrar als col·les, es va explicar eh, una miqueta desmuntar els mites de l'amor romàntic, eixe... <coughs> los que se pelean se desean, sí. per exemple. Que mal ha fet l'amor romàntic. Sí. I la veritat és que este any vam voler tornar a entrar amb, amb el concurs de relat curt per, a, per als alumnes de de cinquè de primària i, i bueno, pues de, de quina manera poden participar pues, eh, amb els seus relats, eh, es posen en, en contacte amb l'organització, es donem unes plantilles per a fer a aquests relats i després el dia 8 de març farem l'entrega de, de premis i bueno, pues allí... Pues té, té una casa per la feria està tant claro. de premi. Sí, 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 bueno, sí. Això també és un al·licient atractiu. <laughs> això és tan important la cursa de la dona, per, sí. per tot el que va al voltant d'ella. Així és. bueno, eh, té més escollit en aquest relat curt eh, parar un poc de, de, crear consciència. Eh, recorda, emoció la meva última eh, cursa. Eh, tinc ganes de la pròxima cursa. Jo també participaré animant a les meues companyes és un poc eh, anar creant aquests vincles no? amb la cursa de, de la dona ja en cinquè de primària. Doncs bé, eh, Vaya a despedir vos, pero eh, no me a Isabel. Buenas tardes que debo a mí, porque me a donar a la segunda parte del programa. Isabel, eh, gracias por compartirnos las nosotros. nosotros. Y es nos le la cosa de la dona. Ahí estaré. Yo estaré sentada y no podré. <laughs> Os animaré también Exacto. desde el set de Telesafor. Gracias. gracias. Bueno, seguimos, porque ahora, si se afeís a esta charraeta, el doctor Kino Gavilá, que es Cap Clinic del Servicio de Oncología eh, Médica. de, de l'IVO, anem a parlar eh, sobre aquesta detecció del càncer de mama eh, metastàsic en dones que podrien estar curades. Seguim ja en la segona part d'este programa i seguim parlant de la cursa de, de la dona. Recorden, 23 d'abril és la cita, eh, han d'acudir, han d'estar allí que no poden, en directe, en Telesafor i per streaming en la web telesafor.com Eh, anem a parlar d'aquesta vessant solidària que des de fa uns anys, en les últimes edicions, s'afegís a la cursa de, de la dona. Eh, I en guany, ja ho comentava jo al principi, en aquesta edició número 14, eh, pues, eh, hem de posar eh, la vista en aquesta fundació Ivo, en la seva investigació per a detectar eh, el càncer de mama metastàsic en aquelles dones que podrien estar curades no?, d'aquesta malaltia. Aquesta eh, qüestió, ja en paraules que entenguem tots realment d'aquesta important investigació, en su compte eh, se suma a esta xerrada el cap clínic del Servei d'Oncologia Mèdica de l'Ivo, eh, Quino Gavila. Quino, molt bona vesprada. Hola, Dani. Bé, bueno, gràcies. Un plaer tornar a veure-nos així en este raconet de Telesafor del Magazín. Eh, Bé, bueno, abans de res, eh, hem despedit a Isabel Lluch, que és l'autora del cartell, i se'ns ha quedat una anècdota, podríem dir, Eh, Què va provocar, entre cometes, esa comunicació de dir Isabel, vols tu fer el cartell sí, sí. de la cursa de la dona d'enguany? Què va, va passar? Va provocar un part, un naixement sí, sí. <laughs> el la mateix veritat, moment va ser. Mateix, sí, sí, sí. La veritat és que li a comunicar, pues, eh, si volia ser la dissenyadora del cartell, ens va dir que sí, per, que per supòs, com ja deia abans, que un repte però al cap d'unes hores estava a l'hospital donant a llum. Ja estava a parir, o sigui, sea, vau provocar sí, sí. que tres o quatre dies s'avançara el part, sí, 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 sí. però bueno, eh, Jaime, que és la criatura, sí, sí, sí. Eh, estarà ben, ben content, s'ha arribat molt, claro molt sa, sí. i tant sa mare Isabel com el pare, eh, Carlos Cots, estaran ben satisfets i donar les gràcies claro per tres sí. dies menys no? d'estar de de en el en cinta prenyada, Isabel, sí, si és sí. que, però bueno, és una anècdota d'esta cursa de la dona. Eh, comentem, eh, important investigació, eh, Quino, eh, que ho porteu a terme en, en Ivo. Jo he fet aquest resum, no? eh, però es plaia un poc eh, la importància d'aquesta de detecció eh, al voltant del càncer de mama metastàsic, que, que és important. Mm -hmm. Bé, bueno, doncs pues, anem a intentar-ho perquè no és una cosa molt fàcil. Ja ho ha fet alguna volta i, i més o menys ha, ha quedat clar. I, Y lo primero que volía a decir antes de, de comenzar entonces que, que es un orgullo para, para mí el vincular el, el proyecto del nostre centrem algo también tan, tan importante como es la, la cursa de la Dona si a Gandía y es pero algo con que yoquesok de, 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 de Gandía uh -huh. entonces el, el proyecto si vos estaban comentando antes que fa 10 wines nos plantechemos este proyecto posiblemente el combinar dos paráoles con metàstasis i curació no, no, no pega ni Com en cola, no? t'estranyava. Doncs la, la idea és que el càncer de mama, gràcies a totes les campanyes de, de detecció precoç, la, la, la mamografia, sí. el diagnostiquem de 10 casos, 9 es, diagnostiquen en una situació que diria incurable, és a dir, el tumor està localitzat al pit. Un de cada 10 casos debuta amb metàstasis. I d'aixòs nou, passen els anys i després de tots els tractaments n'hi ha dos que poden tornar a aparèixer en forma de metàstasis. És a dir, que diríem que al redor d'un 30% del càncer de mama pot ser un càncer de mama metastàssic. Uh -huh. Fins fa uns anys el càncer de mama metastàsic el que fèiem era donar tractaments que augmentaven la supervivència, no la curació, i millorava la qualitat de vida de, de les nostres pacients. Què ha ocorrit en aquests deu anys? Que apareixen nou medicaments, coneguem el càncer de mama molt millor, com han comentat alguna volta, sabem quins tipus de càncer hi ha, i han vist que n'hi ha un 10% de dones que encara no sabem molt bé identificar-les, i aquesta és una de les parts, de, o la primera part del projecte, mm. que passen els anys i o bé el tumor ha desaparegut, és a dir, les metàstasis amb el tractament nou desapareixen, o bé queden unes imatges en les proves d'imatges, en els tags, en les ressonàncies, que no sabem si són malaltia o és una cicatriu. Uh ah. Clar, això és una molt bona notícia, el dir-li a una pacient que el seu tumor ha desaparegut és Clar. una notícia increïble per a nosaltres. El problema és que té el seu costat que diguem roïn, perquè ah. produeix pues, una situació d'incertidumbre per a, per a d'elles. Per què? Perquè són pacients que ens pregunten realment estic curada i tu no pots dir-li al 100% que aquesta pacient està un, curada. És perquè... una situació, un compromís. Un compromís, no? perquè la, la paraula curació és una paraula molt sèria. I per altra, per altre costat, aquests pacients estan o continuem amb, amb tractaments que algunes d'elles són pastilles, però altres se fiquen goters o se fiquen punxades a la cama i cada tres setmanes pràcticament o setmanalment tenen que vindre a l'hospital. I mm. això el rol de, el, el rol de malalta se potència, se més. Entonces, nosotros, la primera part de l'estudi és que ja hem identificat al redor d'unes 70 pacients que estan en aquesta situació. Mm? La segona part és que volem veure si amb tècniques d'imatge, però sobretot amb una nova tècnica que es coneix com a biòpsia líquida, que és que li traguem una mostreta de sang, aprofitant un anàlisi de la pacient, uh -huh. li traguem un altre el tubet, moment. el mateix moment, li traguem un altre tubet, i en aquest anàlisi són capaços de detectar el tumor en la sang. Més que el tumor, és l'ADN tumoral, que sabem diferenciar-lo de l'ADN normal, de cèl·lules normals. Uh -huh. Volem veure si en aquests pacients que no veiem malaltia que sí, també són capaços de no detectar eh, cèl·lules o, o, o ADN tumoral en la sang és a dir, tindríem dos proves una a la imatge i l'altra a l'anàlisi per dir sí. a la pacient que Oye, no, a dia d'avui no detectem eh, ADN tumoral ah. això ho farem en un moment i ho farem a cada 6 mesos durant dos anys mm. si són capaços de no detectar tumor en la sang després de dos anys, pues, ja podem dir de forma molt tranquil·la que aquest pacient possiblement ja no li torna a aparèixer el, el tumor. Este, estem parlant, ahir vosaltres ho definiu com a pacient de resposta completa o pacient de larga respondedora, són que utilitzeu. Això Resposta completa vol dir que quan jo li faig un TAC no ve que el tumor que antes veia. I larga respondedora és aquella que no sols ha desaparegut el tumor o queda una cicatriu, però que aquesta cicatriu se manté en el temps o aquesta desaparició, desaparició de la lesió passen els tacs, passen els mesos i jo no la torno a veure. Clar, això seria no, no sé, un somni que, que, que desitjarien totes les dones no? que, que pateixen eh, càncer de, de mama. Eh, ara sí, per, per veure en quin punt es troba i, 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 clar, en el temps, quan es podria allargar, per a fer major, eh, parar més atenció a la importància del finançament en la investigació. Des de quan, Vicente, Lídia, eh, està vessant solidària de la cursa de la dona, eh, més o menys, des de quan s'afegís a... En el 2012. Uh -huh. Va ser el primer any que vam començar en l'avinguda dels Esclaves, el primer any que vam començar en, en el grup Radio Gandia, uh -huh. perquè va ser el primer any que es va vau participar vosaltres fent sí. cunyes, eh, promocionant la cursa i això 2012 va ser un impuls per a, per a la cursa. Mm. Va, eh. va, va estar relacionat amb l'Associació Espanyola de Càncer i a partir d'ahir cada any és una apresa solidària distinta. Mm. Perquè el que intentem, ara vos ho explicarà Lídia, però intentem que el projecte siga un, un, projecte final, com és el cas d'enguany de, de Quino Gavilar. Per sí. cert, li les gràcies, perquè ell, ell està agraït de, de nosaltres, però nosaltres mm -hmm. superagraïs que un, una persona com ell s'haja ja abocat en, en, el projecte nostre. O sigui que així sí, que, que sí, l'agraïment va en totes les direccions. Sí, en no? totes les direccions. perquè al final, al final, el, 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 la, la part, la, la, vessant solidària és molt important, sí. perquè, ja veus tu de, de, quin problema estem parlant. Sí, la veritat és que és una situació molt, molt seriosa i molt important, no? el treball de la investigació, per mm. això sempre, quan parlem de causes solidàries, per ajudar a visibilitzar o eh, ajudar a investigar, no? a, a avançar en la investigació, eh, però és important aquesta de vessant solidària que comentava Vicent Lídia que cada any eh, és un aspecte diferent, no? s'intenta. Sí. la veritat és que sempre intentem que aquesta causa solidària o aquest projecte vagi relacionat amb la dona, Eh, L'any passat va ser la investigació de l'esclerosi múltiple, sí. aquest any eh, en, en el projecte, en la investigació en, en quino, també en, con, en el càncer de mama, també altra vegada va estar també amb la doctora Anna Lluc, també càncer de mama, amb un la pis tutelat, en la violència de gènere, no. en l'associació Rosa dels Bens també, o sigui que sempre intentem eh, que, que suport que dona cada una dels participants en la seva aportació, en la part de la recaptació solidària, sigui un projecte que tingui com com molt bé dia sí. Vicent un una destinació final que que tingui un inici i un fi eh i que estigui sempre relacionada amb les dones. Així és, es queden poc de temps, es queden 3 o 4 minuts, ràpidament volem, eh, perquè segons l'informe que, que m'heu passat, eh, Quino, eh, ese calendari no, del que suposa este treball, eh, en març està la creació de la base de dades, anàlisis estadístic eh, en, al voltant de maig d'enguany, de, hi de, ha la publicació de, de, dades després, en quin punt es troba i quan de temps necessita per a poder dir hem tancat mm -hmm este procediment. Nosaltres ara estem identificant els pacients, ja estem creant aquesta base de dades. La primera comunicació com deies és explicar què característiques tenen aquests pacients. Mm. Eh, si eren pacients quasi, tots que venien d'aquest debut metastàsic o no, és a dir, les, les característiques clíniques, clíniques i, i, i del tumor que, que tenen. El següent pas és ja començar a replegar-los i treta de sang que començarà en un moment zero i cada sis mesets hasta fer dos, dos anys la, la, tindrem a replegar. I ja durant ixe procés anirem fent els anàlisis de, de, de la, de la biòpsia líquida que, sí. que deiem durant ixe període de, de temps. però la, ojalà que a banda de les dades clíniques, ojalà que eh, pues en cosa d'un anyet ja tinguem el primer anàlisis de, de totes les pacients ja per a dir, mira, doncs, pues, de 60 pacients en Déu buiga, en ningú hem, detecta, han detectat eh, ADN, tumoral. ADN tumoral. Eh, important, bueno, estem parlant d'una una, una una realitat molt, molt seriosa, més que tenim en compte, eh, segons les dades que inclou en l'informe del procediment d'investigació, que eh, el càncer de mama és una de les primeres causes de mort en la dona, aproximadament tres, quart, eh, eh tres quartes parts de cada deu pacients diagnosticats, tres quatre, de cada deu pacients diagnosticades de carcinoma de mama presentaran al llarg de la seva evolució una recidiva metastàsica. Això pues, reflecteix la importància del, del, que esteu, del que esteu fent. 23 d'abril. Allí estarem. Recordem, cursa de la dona Gandia.com, allà està la web, tota la informació, i hem de recolzar hi ja que qui puga córrer, que córrega, qui no, que estigui allí fent força i si no des de casa, a través de Telesafor, també podem fer, fer força. I els veiem allí, a l'Avinguda de les Esclaves. Sí. Corre, camina disfrutar. i participa. Ah, sí, això. Perfecte, això són els tres, els tres verds. Les tres modalitats. Perfecte, moltíssimes gràcies, eh, Vicent Lídia, eh, per deixar que tornem a ser partícips de esta fiesta de la Cursa de la Dona, Kino, eh, Kino la muchísimas gracias y seguimos para que seguro que al tres motivos, de esa importante asca que feo en el ámbito de la, de la oncología, del no? cáncer, en, eh, desde Livo. Muchas gracias. Muchas gracias. hasta una próxima. Es belleza. Gracias. Pues el punto y final, al magazín, pero ahora de seguida comienza ese segundo micro spy en el que continúa Lidia Balada, con la acompaña. per a parlar d'aixòs entrenaments perquè és calfar el motor, que el motor és el cos, de cara a aquesta cursa de la dona. Gràcies per estar ahí i els esperem en el pròxim programa. Tornem a parlar de la cursa de la dona de Gàndia 23 d'abril, recorden, i una setmana més ens acompanyen en representació de l'organització Lídia Balada, què tal? Hola, bona vesprada. I Andrea Verdeja, Andrea, molt bona vesprada. Buenas, bona vesprada. Bueno, hi ha molt que parlar, però arrenquem este microspai d'esta setmana parlant d'aquest projecte solidari que també és, una, és un dels pilars fonamentals de la cursa de la dona en guany, quin és aquest projecte? Bueno, nosaltres eh, ja fa molts de temps, molt de temps que en l'organització de la Cusa de la Dona es va decidir que part de la recaptació es podia destinar a un projecte solidari, una causa solidària, sempre relacionada amb la dona i que cada any anarà variant. Aquest any ha sigut eh, una investigació de l'Ivo eh, que porta Quino Gavilà, un, un col·leg de Gandia, o sigui que a més tot, tot queda a casa i la veritat és que estem molt contents d'aquest projecte de càncer eh, de mama metastàsic i bueno, hi ha molta informació sobre aquest projecte a la nostra pàgina web, cursa de la dona de gandia.com, en la pestanya de projectes solidaris hi ha informació sobre el projecte d'aquest any i també sobre els projectes anteriors que hem, que hem hagut de, de, bueno, que volgut donar suport en les altres edicions. Sí, així és. Entrenaments, és fonamental calfar el cos de cara a aquest 23 d'abril, encara que vagis a caminar. I també ho teniu tot ben preparat, els entrenaments, no? Sí, sí, tindrem fins al dia 23, tots els caps de setmana, entrenaments. Començarem el dia 5 de març, després l'11 de març, que és dissabte, anirem a la Fundació de Vicky Fuig a Villalonga i el diumenge 12 tindrem el suport d'Igualtat de Gandia. Mm -hmm concurs de relats, eh, també per a completar la cita de la cursa de la dona. La veritat és que fa anys vam entrar als col·les, amb la cursa als col·les, eh, amb el suport d'un premi que van guanyar de la Fundació Trinitat Alfonso i el diari Marca, evidentment el premi va ser econòmic i en això vam poder eh, arribar als col·les, tindre més presència i poder explicar el per què d'aquesta cursa les diferències en el món esportiu entre els homes i les dones i aquest any hem volgut tornar a entrar als col·les amb el projecte del concurs de relats curts eh, per a tot l'alumnat de 5è de primària eh, nosaltres els portem unes plantilles per a poder fer aquests relats curts n'hi ha tres opcions per a, per a triar es pot fer tant en castellà com en valencià i bueno, pues el dia 8 8 de març eh, donarem els premis per a, per a aquests relats curts que hagin guanyat, eh, tres premis eh, de, amb un xec econòmic de material esportiu i set finalistes també amb productes esportius del Club Atletisme Safor. Bueno, no us deixo ningú segment de públic per a atraure a la cursa de la dona. Exacte, nosaltres volem que totes les dones, des de bebès que isquen en les seues mares hasta que isquen en cadira de rodes, tot i aquestes dones que puguen participar en la cursa de la dona, perquè aquesta cursa és per a les dones i per fomentar l'esport femení. Per acabar, recordem, 23 d'abril, eh, el lloc d'eixida, d'arribada i l'hora el diumenge 23 d'abril a les deu i mitja en l'Avinguda de les Esclaves un recorregut molt, molt facilet per dins de la ciutat de Gandia i també pel poble de Benirredrà es pot fer caminant i corrent, cada un al seu ritme i sobretot això intentar eh, eixe dia disfrutar, gaudir, eh, que n'hi haga com vull i passar-s'ho molt bé tant eixe dia com també els dies anteriors en els entrenaments gratuïts a, a totes les dones. Bueno, pues això és es la festa de la cursa de la dona de Gandia de cara al 23 d'abril i nosaltres així sí, seguirem en 34 con tanto i Calfan Motors. Moltes gràcies. Gràcies a tu.